tots i a totes, buenos días. Sabeu a què heu vingut? Hem vingut a veure teatre, però un teatre molt especial, perquè és un teatre que està fet pels vostres companys d'escola i és un teatre que ens ha costat molt preparar-lo, entre altres coses perquè és un teatre en valencià, però jo sé que si tots pareu bé l'orella ho entendreu perfectament. Ells s'esforcen moltíssim en fer-lo de la manera més fàcil per a vosaltres i sobretot espere que els nervis no els facin córrer massa i que pugueu entendre bé el missatge. Senzillament això, podeu apagar els telèfons mòbils i que disfruteu molt de l'espectacle. Pero si aquí está
es diu comunament flor de romaní. És preciosa. Sí, ja sabem que és preciosa, però el que volem és... El que volem és... No es preocupin, ja sé el que volem. Seu així, la xiqueta així. Avui, com podem arreglar això? Tallem aquesta perita seca per així, aquesta per aquí. Sí, així està millor. Ara una mica d'abono. I una mica d'aigua. Ja està. Ta-txan! Aquí està perfecta. No era precisament el que volíem. Ah, no? I què volien? No voldríeu vostès arrencar la flor? Quina salvatjada! Heu de respectar les plantes. Imagineu-vos que sou un taxus batata. Us agradaria que estiguessin totes les fulles de col? No podríeu respirar. Si a la xiqueta li eixit una sàlvia rosmarinus al cap, és perquè ha de ser així. I a més, no li queda mal. En aquest cas és diferent. La meva filla no és un arbre. Em sembla horrible. Heu de respectar les plantes. Però a mi m'agrada. Veus? A ella li agrada. Com li agrada? Hem de rotundament arrencar la sàlvia rosmarinus. Crec que esteu en el lloc enganyat. Si no vas a respectar la teva filla, lo millor que podeu fer és anar-vos d'ací. El pare estava desesperat. Però la xiqueta
vull que la planta creixerà i creixerà. No! Quin embolic va muntar? Però s'arreglarà, veritat? Ja ho verem. Pau, solo tinc una falta al cap. Una cosa poco meravellosa. Jo no necessito res, ni la meva por. Però vosaltres m'apreneu a escoltar. És que no podeu sentir-lo? La flor la fa feliç. Ens fa feliços a tots. Esta història no s'ha acabat, però fins així hem contat. No olvideu apreciar los saludos. Bueno, he de dir-vos que ens he de felicitar perquè m'han posat els pèls de punta.